Les conseqüències de l'estat d'alarma comencen a ser visibles entre els esportistes d'alt rendiment. Carlos García és psicòleg del Centre de Tecnificació de les Illes Balears. La major part de gent me reporta que li costa molt dormir. Li costa molt dormir, evidentment, perquè encara que facin exercici físic monitoritzat pels tècnics del centre, no cremen tant com cremen en un dia de tecnificació normal. La incertesa i la falta de competicions ha derivat també en cert desànim generalitzat. És a dir, estic fent un exercici que m'està cansant, m'està duent un temps i per res, val? I per què l'he de fer demà? És una sensació molt comuna entre els esportistes que, d'un dia per l'altre, han quedat sense objectius a curt termini. Estan acostumats a dur un nivell molt alt d'entrenament, molta exigència d'entrenament. Ara que aquests mesos s'atracaven les competicions nacionals, de sobte, atures i aquesta energia, te sembla que el món és lent per tu mateix. Llavors, l'adaptació en aquest nou ritme, havent d'entrenar, és el que els causa certa distorsió. Distorsió anímica o estat apàtic puntual que no s'ha de confondre amb un quadre de depressió. La depressió és una qüestió bastant greu, no? O sigui, pot tenir un dia xaf, un dia de desenergètic, però el que és depressió no, la depressió no en trobo, la depressió esportistes d'alt rendiment. Per superar el desànim i la desmotivació, Carlos García aconsella trobar al·licient en l'autosugestió i la superació de petits reptes personals. El que sigui, que posin números i que intentin superar aquests números, que s'apliquin en si mateixos. Perquè quan t'apliques en tu mateix, tens aquest desafiament que te motiva, de superar-te. És el que se diu a psicologia una motivació intrínseca. Dit d'una altra manera. Autopic, diria jo. Un recurs o una tècnica de millora sempre a l'abast de tothom.